Gol del Pedralbes. Empata de nou aquest partit. Rimes. I final d'aquest partit, amb el marcador ja definitiu de Ribes 3, Pedralbes 2. El Ribes són les campiones d'aquesta primera edició. Moltes gràcies, Pilar, moltes gràcies a Buena per aquest xec de 2.000 euros. Fort aplaudiment per les jugadores del Ribes que es fan la foto amb aquest xec. I després del xec és el moment de rebre el trofeu, la Copa com a campiones, que entregarà el senyor Xavier Dell, president de la nostra federació, acompanyat el senyor Abel García, secretari general d'Esports, i la senyora Lídia Martí, presidenta del Club Deportiu Terrassa, a les campiones de la Superliga, el Ribes. I amb aquesta celebració arribem al final d'un cap de setmana que ja és història del nostre esport a casa nostra. Moltes gràcies a tothom, afició, jugadors, jugadores, àrbitres, autoritats, per haver fet possible aquesta primera Final Four de la Superliga catalana. Enhorabona un cop més als campions l'EHC i les campiones del Ribes. Ha estat un cap de setmana inoblidable de hoquei. Gràcies per la vostra passió i pel gran ambient que hem viscut a la grada. Visca el hoquei català i fins la propera!